Soc fill de l'Hospitalet, concretament de Santa Eulàlia. Visc a cavall entre Barcelona i un petit poble de la Costa Brava, que es diu Palafrugell. La meva formació és escriptor, soc escriptor de Nova Fornada. El llibre que us vull presentar es diu Res no serà igual, editat per l'editorial Oliveres de Sant Joan les Fonts. Aquest llibre penso que us pot agradar perquè la gent que ja l'ha pogut tenir entre les mans m'expliquen que és un llibre que tracta d'intriga, és un llibre que no decau, és un llibre que us pot agradar sobretot als amants de l'excursionisme i de la natura, i és un llibre que us podeu sentir reconegut sobretot amb aquesta lluita per als valors, per als somnis que tots tenim i que tots es plantegem en algun moment de la nostra vida. Res no serà igual. El podeu trobar en algunes llibreries importants de Barcelona, Hospitalet i de Girona, i com no, també a la pàgina de l'editorial Josep Oliveres, de Sant Joan les Fonts, i espero que us agradi. I rebre les vostres respostes, els vostres suggeriments un cop l'hagueu llegit. Bona diada, bon Sant Jordi, des de Palafrugell, i una abraçada a tots.